Hola companys, Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar de nou un pis a Balàfia, 4 habitacions, molt interessant. Fixeu. Primer de tot, l'entrada. Tenim una entrada super diàfana i una distribució immillorable. Dreta, una cuina grandíssima amb un espai de galeria a fora pel tema de la rentadora. Fixeu-vos el menjador. Ha estat recent pintat. Vale? Menjador és grandíssim i accés amb aquesta terrasseta. És un balcó ampliat, si us fixeu no hi ha desnivell, aire condicionat i aquest seria el menjador. Com sempre intentarem fer els vídeos no massa llarg, però sí que anirem una mica a poc perquè ho veieu bé. Aquesta habitació seria la individual ideal per despatx. Es deixa el pis moblat amb tot el que hi ha. Aquesta habitació seria una doble o una individual completa i actualment té un armari bastant correcte. I fixeu-vos que de lo que és el redador i el passillo és més ampli de l'habitual, potser fa 1,20 m. Tenim quarto de bany i la porta és gran, és de 90. Fixeu-vos el quarto de bany. Plat de dutxa, falta la mampara, però el tamany és molt correcte. Aquesta seria l'altra habitació individual, que realment té un armari, aquí té un llit amagat, i us pot fer molt la utilitat, sobretot per quarto de planxa o per despatx, pel que us faci falta. I aquesta seria la suite principal. Mireu el tamany de l'habitació. Aquest llit fa 2 metres sol el ferro, després a part hi ha la fusta, és a dir, que això se pot escurçar una miqueta si es vol. Vale? Té aquí un armari grandíssim, molt correcte, a conjunt, i aquest moblet. I aquí tenim el quarto de bany de l'habitació principal, amb bidet complet, i també us falta la mampara. Doncs molt bé, companys, si voleu un piset amb un balcó, 4 habitacions, 2 banys complet, amb pàrquing, truqueu-nos 973 10 22 86. Ens veiem aviat.